Hola, sóc la Laura Massana, diputada al Parlament de Catalunya per Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida i Alternativa. Som a Sallent, a la biblioteca del meu poble, que és Sallent. És la primera biblioteca de la Mancomunitat de Catalunya que es va fer l'any 1918 i ara som a l'edifici nou. De fet, a l'edifici antic doncs, està en el parc, llavors aquest és nou, però és un espai també molt bonic, una antiga casa, la Casa Torres Amat, d'uns industrials del tèxtil molt famosos, on hi havia la fàbrica. Visc a Manresa des de fa uns 10 anys, llavors Manresa i Sallent són molt propers. El que passa és que jo a Sallent continuo tenint la meva família, tots els meus familiars són a Sallent, els amics i amigues de l'adolescència. Aquí sempre que plegàvem de l'escola veníem una estoneta a gronxar-nos, a veure els nois de l'altra escola, perquè encara anàvem a escoles nois i noies separats, i veníem aquí a veure'ns, a xerrar, i sempre fèiem l'índio. Hem vingut a veure les enramades, pel canal Periòmbra. Les enramades es fan per Corpus i tenen una mica aquest sentit d'engalanar com el pot tenir Sitges i també lliga amb altres festes que fan una mica més amunt, com Berga, que és la Patum, són típiques festes de Corpus. Però és una festa maca perquè té molt de color, hi ha molt de feina durant l'any, és molt maca pels nens, és molt maca per la gent gran. És una festa així, més compartida. Es fa veïnatge, cosa que ara ja... Entre tots els veïns doncs, fan les coses. Sallent, que és el meu poble, sempre hi ha hagut doncs, molta consciència política, molta batalla política, en el sentit que era un poble treballador, un poble obrer, primer el tèxtil, després la mineria. Vinga, fins ara. Quan es va fundar Iniciativa, al cap de 2 anys jo ja m'hi vaig adherir. Primer a Sallent, després a Manresa. Vaig estar també regidora a l'oposició l'any 91, un cop vivint a Manresa, a les llistes per les municipals doncs, de l'Ajuntament de Manresa. El sindicat també va com una mica en paral·lel doncs, amb la qüestió doncs, política. I fins que vaig anar més endavant a la Diputació i ara doncs, en aquesta legislatura doncs, que ja m'he incorporat com a diputada al Parlament. Jo també vull manifestar la meva emoció per ser la primera vegada que em presento al Parlament del meu país a parlar, a comunicar i a conmocionar-me de vegades una mica amb la forma de les paraules i com s'utilitzen. Va ser la primera intervenció. Va ser una entrada dura, no?, perquè va ser amb la llei de serveis socials. Vaig estar molt contenta i molt feliç doncs, de poder defensar el projecte de llei aquí a la tribuna, no?, i em va omplir, de fet, molt d'orgull. De moment sóc una diputada molt novella, no tens la solvència i la seguretat doncs, de gent doncs, que fa anys que ho està fent, però no, espero millorar i crec que ho faré. No? La lluita pels drets és una lluita de l'esquerra i els drets s'han guanyat lluitant. Estic treballant a la Comissió de Benestar i Migració, també la de Treball, Indústria i Comerç i també a la Comissió de Discapacitats. Això és la dinàmica del nostre país, que de tot en sabem fer treball i de tot en sabem fer recurs. Un polític que ha fet política en el món municipal doncs sí que sap interpretar potser millor els signes que li venen, no? I tenir aquest respecte, no? No viure doncs, en un món irreal, no? de política de saló, sinó que hi ha unes realitats que són les que pateixen doncs, els barris quotidianament, les persones dels pobles quotidianament, i això és important. O anant al cine, o anant al mar, que també m'agrada molt, o no fent res. El no fer res ja em sembla fantàstic, cada cop m'agrada més no fer res. A mi els colors m'agraden tots en certa manera. El que em sembla difícil és combinar-los, per això m'agrada molt l'arc de Sant Martí, perquè trobo que és una combinació perfecta dels colors. El cotxe, perquè la gent que som de, això, com diuen, de Barcelona, de comarques, hem estat molt mancats de transport públic i per estudiar, per treballar, a la que tens ocasió, sense cotxe no faries vida. Com els italians, sol, sense sucre i curt. El que no entenc és com una cosa que és legal també està perseguida. Això sempre m'ha costat. Jo ja prohibiria la venda directament. I sóc fumadora. L'amor, per mi, crec que és una amistat important, amb molt de respecte, en moments eròtics, em sembla que seria per mi. Al cap dels anys, el que l'amor crec que és això, per mi.